hi ha una part amb aquesta visió que teníem fins ara, no? Que dèiem de poder consolidar allò que estem fent a poc, no? Que hem anat incorporant doncs, territori, modalitats de formació, tipologies de formació, els continguts nous, la part d'innovació, i això hem anat incorporant coses sense deixar de fer res. Per tant, assentant tot el que estàvem fent, intentant tenir la màxima relació amb les xarxes enoturisme de Catalunya. Per mi hi ha una dimensió molt important a explotar i a compartir, que és la internacional. És a dir, l'Escola d'Enoturisme, jo li veig una projecció internacional molt important, perquè som una escola de formació en una zona on el sector vitivinícola té un pes i una trajectòria molt gran, on les activitats que es puguin desenvolupar més socials, amb més contingut professional a nivell d'enoturisme i també incorporant tota la part d'empreses de serveis turístics, de gastronomia, de patrimoni, d'història. Tenim una diferenciació molt potencial com a país, com a Catalunya. Jo crec que som un país de vins i un país d'enoturisme. I aquesta la podem compartir amb altres zones, no? De França, d'Itàlia, de Portugal. I jo crec que hem de poder fer un traspàs d'alumnes que vinguin i alumnes que marxin. I aquesta part internacional de l'aprenentatge dels alumnes, però també de les empreses, perquè al final això enriqueix la manera de treballar. Si podem compartir alumnes i projectes d'altres empreses d'altres territoris, segurament tots podrem treballar aquesta innovació, de no deixar de fer coses diferents i de plantejar-nos sempre el fet de la millora contínua.